Molt bé. Bona tarda a tothom. Anem a començar la sessió dels dilluns de la Societat Catalana de Cardiologia, titulada Models de recerca bàsica en cardiologia a Catalunya, que estarà moderada per la doctora Elisabet Selga i jo mateixa, la doctora Anna Planavila, ella de la Universitat de Vic, jo de la Universitat de Barcelona, i avui tindrem tres ponents, la doctora Montserrat Valle, de l'IDIVAPS, que presenta amb el títol Un nou model ex vivo per estudiar la fisiologia i la remodelació cardíaca, l'estudiant Artur Navarro, de la Universitat de Barcelona, que presenta intercomunicació entre els diferents tipus cel·lulars presents al miocardi a través de factors secretables, i la doctora Ofelia Martínez Estrada, també de la Universitat de Barcelona, que presenta Epicardial Contributions to Heart Formation and Repair. Aleshores, abans de començar, la doctora Selga ens dirà unes últimes consideracions. Si us sembla correcte, farem la discussió de totes les tres presentacions al final, d'acord? I així podem tenir una mica de debat entre tothom. I també per les persones que esteu a casa, si teniu algun comentari, alguna pregunta, us agrairem que la poseu al xat i també la recuperarem al final quan fem la discussió. Doncs molt bé, aleshores nosaltres baixarem i començarà la primera ponent, la doctora Montserrat Valle. Anirem seguint una continuació de l'altra. Hola, gràcies als organitzadors perquè us podré explicar una mica què són els LMS, que és un nou sistema que estem des de feia un any i pic al laboratori l'estem posant a punt perquè ens sembla molt interessant i tinc que explicar com funcionen i per què poden servir. I, dic que ho presentaria, que soc la Montserrat Valle, però la persona que ho està posant a punt al laboratori és en Drilon, que és un estudiant, Drilon Mistari, i l'Arguas, que és el cap del grup d'arrítmia i Physical Activity. Com tots sabeu, ja s'ha intentat tenir diferents tipus de models experimentals per estudiar com funciona el cor, des de miocits aïllats, els músculs papil·lars, o el cor sencer, o animals in vivo. També s'ha intentat fer sheet engineer, i ara jo explicaré sobre aquest últim model, que són els myocardial slices, que són llesques de miocardi. Qualsevol tècnica té pros i contres, com tota la vida. Aleshores, amb els miòcits pots fer molts estudis alhora, pots estudiar coses directes, si faig això, si poso aquesta droga, hi ha aquest efecte, però no pots fer cultius de llarg termini, etc. Les LMS són unes llesques fines de miocardi que poden anar des de 150 a 400 micròmetres, en el laboratori les fem de 300 micròmetres, i són preparacions organotípiques. Amb això vull dir que mantenen tota la seva estructura, tots els 7 tipus cel·lulars diferents i l'estil cel·lular, i també mantenen la funció, tant la contractilitat com l'electrofisiologia. Per exemple, això seria un LMS que s'ha tallat ja d'un ventricle esquerre i després s'ha de triar una porció en particular, però això ja parlem més endavant. De fet, les LMS ja hi ha un article l'any 1933, però aquest article parla d'un LMS que analitza els nivells de consum d'oxigen d'aquesta LMS, o sigui, s'ha de tallar i fer l'estudi, per ser, diguéssim, agut. Més endavant, l'any 1990, hi ha també un altre article on se fan estudis de patch clamp amb LMS. Entre l'any 2006 i el 2014 s'utilitzen multielectrodes per estudiar LMS, però és l'any 2019 quan dos grups diferents, una a Múnich i l'altra a Londres, tots dos publiquen un sistema de cultivar LMS en el qual hi ha estimulació electrònica i, a més, hi ha elèctrica i hi ha difusió d'oxigen. Aleshores, això fa que les LMS en lloc de viure menys de 24 hores, que és el que vivien abans, que es puguin cultivar a llarg termini. Fins al punt que aquest grup, el grup de Múnich, en aquest paper diu que aconsegueixen tenir fins a 4 mesos el teixit que està bategant. Però
també quan miren les anàlisis, els canvis genètics, els canvis d'expressió, i veuen que a partir de 8 dies hi ha molts canvis. Els experiments de l'MS, el que es fa és s'obté el rat, el cor de l'animal, en el nostre cas estem treballant amb rates Wistar, s'ha de fer l'extracció del cor de manera ràpida i s'ha de posar de seguida una solució tiroides a 4 graus i amb un desocupador per minimitzar el desgast metabòlic del teixit. O sigui, evites que continuï contraient. I aquí seria en un dels articles com ho signifiquen, això seria el cos sencer, els dos separen el ventricle esquerre, el ventricle esquerre en aquesta figura d'aquí el posen pla, el posen dintre un bloc de verosa i amb el vibràtum aconsegueixen aquestes llesques fines de 300 micròmetres. I una vegada ja tenim les llesques fines amb el vibràtum, ja es pot posar en aquest sistema de cultiu, que en el nostre cas hem comprat ja un sistema comercial, hem comprat un sistema comercial i l'estem utilitzant. I després pots fer diferents programes o diferents paràmetres d'estimulació elèctrica i mecànica i mirar a les altres. Aquí seria, això és el laboratori ja, i aquí això seria un vibràtum, que és aquest aparell que talla de manera molt fina, llesques molt fines, de 300 micròmetres. En el nostre cas, en el cas de teixit miocàrdic, necessitem que hi hagi oxigen mentre fem el tall perquè no hi hagi isquèmia. El vibràtum és un aparell que té un tall en l'eix Z molt fi, aleshores s'aconsegueix que les fibres miocàrdiques no es trenquin. Hi ha dany miocàrdic a la primera capa i a l'última capa de la llesca, però encara queden entre 10 i 15 capes de miòcits i de teixit miocàrdic que està bé. Després, aquesta llesca que has tallat amb el vibràtum l'has de tallar per tenir una mida determinada i, a més que les fibres estiguin alineades, però després, quan tu posis la força contractil, doncs que estiguin alineades les línies. Les línies vull dir els miòcits, però no les fibres. En el nostre cas, en el laboratori, fem sempre el tall del mateix tamany, però després no haver d'anar normalitzant pel tamany de l'LMS, perquè si tenen diferents tamanys, la força de contracció serà diferent. Aquí seria com un dibuix que a l'LMS s'enganxen 2 triangles de plàstic, i això seria com un LMS de veritat. I aquest és el sistema que nosaltres usem, que m'agradaria explicar-vos una mica en detall. En aquest sistema tenim aquí el triangle de plàstic, on hi ha unida la LMS i l'altre triangle de plàstic. Aquest primer triangle de plàstic s'uneix a un filferro que té una distensió determinada, té una molla, té una elasticitat determinada i, a més, té un petit imant aquí, a la punta. Aquest imant, i aquí hi ha un detector de moviment de força magnètica. Aleshores, quan aquest LMS el vagi contraient, aquest imant detectarà aquesta força de contracció i el passarà al sistema. Aquest filferro on enganxem l'LMS té una força determinada, té una rigidesa determinada. Aquesta casa que nosaltres estem treballant, que és el Miodix, per cert, no tinc cap conflicte d'interès, no estan parlant res, però us explicaré aquesta casa perquè és la que estem treballant nosaltres. Aquí seria el sistema real, que nosaltres aquí hi ha aquest filferro on hi enganxem la primera part de l'LMS. Aquí, quan tu compres les càmeres, et diuen que pots tenir diferents rigideses d'aquest filferro. Nosaltres vam comprar el filferro, que és la rigidesa que s'aproxima més a la postcàrrega de ventricle esquerre. Si volguéssim treballar amb aurícules, hauríem de comprar unes càmeres diferents que tindrien una rigidesa diferent, menys rigidesa. Alhora, en aquesta mateixa cambra hi ha aquests dos elèctrodes que van deixant anar la corrent elèctrica que tu programes amb el programa i aquí, com es pot veure aquí, això és com un tornillo
Aquí poses l'altre triangle de l'LMS, i amb aquest tornillo pots anar apretant i fer que hi hagi una extensió determinada de l'LMS. Aleshores, això es pot veure en el programa, com vas estirant, com va augmentant la força de contracció, i pots decidir fins a on estires per tenir una precàrrega determinada. O sigui, en aquest sistema, d'alguna manera, pots simular una postcàrrega i una precàrrega. Això seria el tipus de sistema així, quin tamany té, un tamany petit. A més, després aquesta càmera s'uneix amb un board, un sistema on pots connectar els elèctrodes que donen una càrrega d'estimulació de camp i també s'uniran al programa de l'ordinador on tu pots determinar quina freqüència estimules i a més. També tot això, o sigui, el sistema va en què pots tenir fins a 8 càmeres aquestes alhora, que a més hi ha aquesta rotació perquè hi hagi un intercanvi d'oxigen alta, si no les LMS es degraden, i tot aquest sistema pot anar dintre l'incubador. Aleshores, quan fem un experiment d'un cor de rata, solem obtenir 6-7 LMS que estan bé i els posem totes alhora a l'incubador. I això seria, doncs aquí, com podeu veure en aquest vídeo, tenim un tall d'un LMS, un tall d'una llesca de miocardi, que està contravent i que contrau, segons l'estimulació elèctrica que donem, ell va contravent. I això seria l'output, seria la força de contracció que tenim d'aquesta llesca de miocardi. Aquestes corbes són les forces de contraccions. Aleshores, amb aquest sistema podem fer un piló d'inputs diferents. Pots fer moltes preguntes que vagin lligades a la mecànica i a l'estimulació elèctrica del teixit miocàrdic. Per començar, es poden canviar tots els reactius que utilitzes per cultiu cel·lular, perquè ara estem utilitzant el medi M119, que és un medi molt definit, amb una suplementació d'insulina, selectina i transferrina, però ja hem vist als articles que hi ha gent que hi afegeix adrenalina i nosaltres hem anat afegint altres components. També pots analitzar quin és l'efecte de diferents drogues, de diferents fàrmacs. També pots canviar els paràmetres de contracció, pots canviar el paràmetre de la postcàrrega si canvies el filferro, el primer filferro, o pots canviar la precàrrega si apretes o apretes menys el segon filferro. Pots intentar fer models electrofisiològics, com per exemple fer una tachypacing, o sigui, incrementar la freqüència cardíaca, o després pots fer amb virus, pots fer transfeccions i demés. I els outputs, els que són més fàcils, els que es poden fer de manera més fàcil, seria mirar la viabilitat de les LMS, mirar també la contractilitat, pots mirar també diferents paràmetres electrofisiològics, com el període refractor del cor, o la relació freqüència-força, o la potenciació postpausa. I també després, una vegada has cultivat els LMS en diferents components i demés, pots extreure l'LMS i obtenir RNA i proteïnes i estudiar diferents expressions. També alhora pots intentar agafar el medi i mirar si hi ha hagut alguna secreció d'alguna molècula, tot i que això no ho han provat. Aleshores, també hi ha articles que han intentat estudiar si les LMS es poden estudiar, per exemple, mirar potencials d'acció. Hi ha un article que va fer tota una sèrie amb diferents teixits i diu que els potencials d'acció que es mesuren amb les LMS són similars als músculs papil·lars. També es pot estudiar la velocitat de conducció dintre del mateix LMS utilitzant un multielectrode, o sigui, una superfície que té molts electrodes alhora i va mirant com va passant la corrent. I també es pot estudiar com les corrents de calci si ho adaptes a un microscopi de... El problema d'aquests mètodes és que s'ha de fer com aquell que diu el punt final, perquè encara no hi ha la metodologia que es pugui adaptar dintre del sistema de cultiu. El sistema de cultiu, com que té aquest moviment i se posa entre l'incubador, no pots utilitzar aquests sistemes mentre estàs cultivant. O sigui, pots cultivar durant 4 o 5 dies les LMS en diferents condicions i després mirar com ha canviat, però ho has de treure i ja.
I en el laboratori el que fem, sempre posem una precàrrega d'un milinewton perquè els grups anteriors que han posat el sistema van veure que era la precàrrega fisiològica que corresponia a una longitud de Salcorma de 2,2 micròmetres. I fem sempre el mateix tamany de DMS. I aleshores, per la simulació elèctrica, utilitzem una freqüència de 60 bits per minut, que aquí és un problema perquè el cor de la rata té una freqüència molt més alta, té 400 bits per minut. El problema és que si es posa tan alt, hi ha un consum d'oxigen molt elevat i es produeixen molts radicals d'oxigen i el teixit no és viable. Aleshores, això és un tema que no s'ha aconseguit encara reproduir les condicions fisiològiques. S'utilitza una corrent d'estimulació de 50 mA i un puls de modulació de 3 mSec. Aquests són els articles on es veia com analitzaven quina era la longitud del Salcorma després d'haver tingut les LMS 3 setmanes o una setmana en cultiu amb una determinada preload. Són els articles dels quals nosaltres traiem les dades de quin preload hem de fer. I, per exemple, aquí han fet una tinció amb alfactinina, que tenia els Salcormes, després amb la difracció d'aquesta imatge es pot mirar quina és la distància entre els Salcormes. I en aquest cas, en aquest article, vam veure com després de 3 setmanes d'estar en cultiu, amb la preload que ells decidien, la longitud del Salcorma era molt igual que després d'una setmana d'estar en cultiu. O sigui que el teixit no es va deteriorant, sinó que continua la seva estructura bàsica. En el laboratori, a posar-lo a punt, el que hem fet és mirar de 3 maneres diferents, doncs posem les LMS en cultiu, aleshores hi afegim un reactiu o un altre, i després mirem 3 maneres diferents quin ha sigut l'efecte d'aquest reactiu. Analitzem la contracció, la força de contracció, també mirem la viabilitat de les LMS i també mirem l'estructura del teixit. I aquí, per exemple, això seria el cas d'unes LMS que vam tenir en cultiu durant 3 dies, 32 hores, sense afegir-hi aquí epinefrina, i aquí, quan afegim l'epinefrina, aquestes 62 hores, com podeu veure, la contracció continua sent molt més bona que un reactiu d'epinefrina. I aquí, aquest sistema és un sistema de mirar una vegada que l'LMS del cultiu. El color verd és la calciïna, que és un producte que és permeable a la cèl·lula i que quan entra entre les cèl·lules, si la cèl·lula està viva i té un enzim d'esterasa, doncs es torna de color verd i es pot detectar de color verd. I el color vermell seria etídic, que entra entre les cèl·lules mortes i quan es combina amb el DNA, doncs dona color vermell. Aleshores, com més verd, més viva la cèl·lula, com més vermell, pitjor. I en aquest cas vam poder fer, en el confocal vam poder fer un pla així i vam veure realment que és el que diuen els articles, que les cèl·lules vermelles, les mortes, són les que estan a la primera capa. I a partir d'aleshores les cèl·lules ja estan totes més verdes, o sigui, estan més vives. No es veuen més cèl·lules verdes més avall perquè arriba un moment que el confocal no arriba més avall. Aleshores, amb l'epinefrina vam veure que amb 32 hores en cultiu hi havia encara més cèl·lules verdes que sense epinefrina, seria aquesta imatge d'aquí. I al mirar l'estructura del teixit vam veure com amb la connexina 43 estava més ben organitzada el teixit amb epinefrina, que és aquí, seria la tinció de color verd. En canvi, sense epinefrina, la connexina 43 comença a desestructurar i deslocalitzar l'aparell lateral. També hi ha tinció amb la factimina, que també és la proteïna sarcomèrica, que també es veu bé als dos, i en Hoyt hem marcat els nuclis. També hem fet un petit anàlisi de la contracció, tu pots mirar diversos paràmetres. Aquí hi ha definit molts paràmetres que pots mirar. Nosaltres hem mirat sobretot la contracció màxima, o sigui, l'amplitud màxima de contracció, la força màxima, i també la velocitat en què s'arriba a aquesta força màxima. I en aquest cas vam mirar l'efecte de dues drogues diferents comparat amb el vehicle, que és el DMSO. Això seria abans d'afegir les drogues, i aquí, després d'afegir les drogues, veiem com l'amplitud màxima, en el cas de la droga 1 és més alta que el DMSO i en el cas de la droga 2 és més alta encara que la droga 1. Després, a analitzar aquests paràmetres, això seria la gràfica d'aquesta diferència d'amplitud, de força màxima de contracció,
I això seria la gràfica de diferència de velocitat a arribar al punt màxim d'amplitud. També amb aquest sistema podem analitzar, per exemple, el fenomen que es dona quan es va incrementant la freqüència d'estimulació cardíaca, la força del miocardi és cada vegada més alta, perquè no hi ha temps que el calci s'acabi de descarregar del tot. Aleshores, aquí, aquesta relació de freqüència-força, aquí està representat com anem incrementant els bits per minut, cada vegada hi ha més freqüència. Com veieu, aquí hi ha menys freqüència, però aquí comença a estar tot junt i comença, o sigui, la contracció total augmenta a mesura que augmenta la freqüència de contracció. Això també és un paràmetre que es pot utilitzar també per mirar diferències entre drogues, entre fàrmacs, a veure si tots, si fan el mateix tipus de comportament o no. I també per mirar, per exemple, en teixits de pacients amb insuficiència cardíaca, que aquest tipus de relació la tenen invertida. I bueno, aquí al final he posat uns quants articles d'altres grups que utilitzen aquestes LMS per donar una mica d'idea del que es pot fer amb aquest sistema. O sigui, es pot utilitzar per diferents espècies. S'ha emprat a punt per porc i per humans, també per conill, també per ratolí, també per... Tots els que he dit fins ara eren amb ventricle esquerre, perquè hi ha més teixit i és més fàcil de fer-lo, però també s'ha posat a punt per fer amb aurícula humana. En el cas dels teixits humans, hi ha molta... La idea és que puguin servir per fer preclínica o un prescreening de diferents tipus de drogues per mirar que no canviïn el període refractari del cor i més. També hi ha molts, o sigui, hi ha, per exemple, aquí aquest article que estudia si es comporten de manera igual la capa epicàrdica que la capa endocàrdica del cor, o miocàrdica. També miren això, aquest sistema de com va incrementant la força quan augmentes la freqüència i com està l'estructura del miocardi, el T1, amb pacients amb insuficiència cardíaca. Aquí també hi ha estudis humans que analitzen en pacients que tenen cardiopatia hipertròfica quina és la seva resposta a un nou fàrmac, no a cap temps. I aquí, en aquest article, utilitzen diferents protocols d'estirament i d'estimulació cardíaca i es analitzen si hi ha diferències en les fibrosis. També se poden estudiar paràmetres electrònics. També hi ha algun grup que estudia, per exemple, tipus cel·lulars concrets del miocardi, per exemple, els macròfags, com si s'activen o no s'activen amb l'activació mecànica. També temes d'hipòxia. També hi ha grups que analitzen l'efectivitat dels cardiomiòcits en aquest sistema. I també fan estudis de transfecció de microRNAs i de més i miren quin és l'efecte sobre les LMS. I donar-vos les gràcies per haver-nos escoltat. Al final farem les preguntes i agrair també a Cardionet i a la Societat Catalana de Cardiologia als nostres fons i a Barcelona per les instal·lacions de l'estabulari i l'Universe. Gràcies. Ara tindrem la xerrada de l'Artur Navarro amb la Universitat de Barcelona. Primer de tot, voldria donar les gràcies per convidar-me a aquesta sessió. Com ja han dit, soc Artur Navarro Gascón, soc un estudiant de tercer any a la Universitat de Barcelona i avui faré una presentació sobre la intercomunicació entre els diferents tipus cel·lulars presents al miocardi a través de factors secretaris.
Bé, primer de tot m'agradaria introduir una mica el tema. Com tots sabem aquí, les malalties cardiovasculars són una de les principals causes de mortalitat a nivell mundial. Entre elles destaca l'hipertròfia cardíaca, que és una condició que pot estar provocada per factors fisiològics, com un continu exercici, o per factors patològics, com podria ser l'hipertensió. L'hipertròfia cardíaca es caracteritza per un augment significatiu de les parets dels ventricles i inicialment està considerat com un mecanisme compensatori que té el cor. No obstant, un continu estrès pot fer que canviï a un estat maladaptatiu i finalment, si persisteix, pot derivar a una insuficiència cardíaca. Bé, el que passa dintre de la cèl·lula, dels cardiomiòcits, metabòlicament parlant, és que durant una hipertròfia cardíaca aquests tornen a un estat fetal en el que es disminueix l'oxidació d'àcids grassos i la translocació del piruvat, disminuint també els marcadors relacionats amb aquests processos, com la CPT1B, LK4 o MPC1 i MPC2. També augmenta entorn la glucòlisi anaeròbica i el seu producte final, el lactat, que és exportat fora de la cèl·lula per el transportador MSP4. Bé, és important entendre que al cor no solament hi ha cardiomiòcits i hi ha altres tipus de cèl·lules presents. Estudis recents amb tecnologia de single cell sequencing revelen que al voltant d'un 30% de les cèl·lules totals al cor les conformen els cardiomiòcits, però no obstant, hi ha que tindre també en compte que degut a la seva gran mida, a nivell de l'àrea total ocupada, aquests continuen sent els més notoris. De l'altre 70%, encara que no hi ha percentatges tan establerts, es conformen primordialment les cèl·lules endotelials, els macròfags i els fibroblasts. En la presentació d'avui em fixaré més entre la interacció entre cardiomiòcits i macròfags durant l'hipertròfia cardíaca. Llavors, què es sap dels macròfags i quina funció tenen al cor? Les macròfags són les cèl·lules immunes més prominents al cor i tenen una funció crucial en la reparació del teixit danyat. Encara que s'ha estudiat molt més durant l'infart cardíac, es sap que davant un dany inicial, el miocardi entra en una fase inicial proinflamatòria en el que actuen els macròfags proinflamatoris M1, seguit d'una segona fase reparadora en el que actuen els macròfags amb fenotip antiinflamatori M2. Bé, no obstant, l'efecte d'aquests dos tipus de poblacions de macròfags i com modulen o poden modular la fase compensatòria i no compensatòria de l'hipertròfia cardíaca és algo que no s'ha estudiat prèviament. Llavors, a la presentació d'avui, primer presentaré que vam estudiar a nivell cel·lular la interacció entre macròfags i cardiomiòcits i el seu possible efecte en el desenvolupament de la hipertròfia cardíaca. Primer presentaré què passa als cardiomiòcits, després als macròfags i finalment acabaré avaluant l'efecte d'una cardioquina que portem estudiant ja temps al nostre laboratori, la Metro-in-like, i com pot tindre un paper en aquesta interacció. Bé, abans de tot m'agradaria presentar els tipus de cultius que fem servir al nostre laboratori. Tenim un cultiu primari de cardiomiòcits i de fibroblasts a partir de cries de rata. El que fem és, un cop neixen, a dia 1 o màxim dia 2, les sacrifiquem, traiem el cor i aquest cor el digerim per tal d'obtenir uns neonatals cardiomiòcits i fibroblasts. Som capaços de separar els cardiomiòcits i els fibroblasts perquè els fibroblasts s'adhereixen al plàstic d'un flascó i els cardiomiòcits queden flotant al medi. Per tant, un cop separats, el que fem és, amb els cardiomiòcits, amb un protocol d'una setmana, aconseguim que es diferenciïn a una fase més avançada de cardiomiòcit mitjançant els canvis de medi. Finalment, a 24 hores abans de
recollir el nostre medi, proteïna o ARN, el que fem és induir hipertròfia cardíaca a aquestes cèl·lules mitjançant un inductor de la hipertròfia cardíaca, en aquest cas la fenilefrina, durant 24 hores. Abans de recollir-ho, també comprovem al microscopi que s'ha induït una hipertròfia cardíaca a aquestes cèl·lules. Per altra banda, en els fibroblasts el que fem és aquest protocol és una mica més extens i el que fem és es diferenciem a un fenotip de miofibroblast mitjançant 3 fases diferents d'aquestes cèl·lules. Per tal de comparar que s'han diferenciat bé un fenotip de miofibroblast, repetim l'experiment tant a fase 1 com a fase 3, comparant així amb els marcadors de miofibroblast si s'han diferenciat. Tant a fase 1 com a fase 3 el que fem és primer un medi de dejú, seguit d'un tractament cel·lular, si es desitja, i finalment recollim medi, proteïna o RNA. Per altra banda, també tenim cultius amb macròfags. El primer és una línia cel·lular establerta, l'RO264.7, que el que fem és, són cèl·lules que provenen de ratolí. El que fem és, com a qualsevol cultiu cel·lular, descongelem, les sembrem i esperem tindre un número de cèl·lules òptimes per al nostre experiment. Les sembrem a plaques de 6 o plaques de 12 i les polaritzem a un fenotip M1 o M2. Com aconseguim això? Primer les tractem amb un medi de dejú durant 12 hores i després amb un medi d'activació unes altres 12 hores. Aquest medi d'activació du suplementada dues molècules, la LPS en el cas dels macròfags M1 i la IL4 en el cas dels macròfags M2. Per últim, també tenim un cultiu primari de macròfags a partir de la mèdula òssia del ratolí, que aquí el que fem és, amb ratolins adults de 2 o 3 mesos, sacrifiquem, traiem el fèmur i la tíbia d'aquests ratolins, es neteja, es fan uns talls als extrems dels ossos i mitjançant aquest sistema amb Eppendorf i centrífuga aconseguim treure les cèl·lules presents a la mèdula òssia. Després diferenciem aquestes cèl·lules a macròfags mitjançant un període de 7 dies a un medi que du suplementat medi d'un cultiu previ de cèl·lules L929, que són cèl·lules com fibroblasts. I aquestes secreten els factors necessaris per a diferenciar aquestes bons macròfags. Passats els 7 dies, el que fem és, igual que amb l'ERRO, un període de dejú de 12 hores i un període d'activació d'altres 12 hores amb les mateixes molècules. Bé, un cop explicat els models cel·lulars que tenim al laboratori, podem passar a resultats. Primer de tot, com he comentat abans, volíem estudiar a nivell cel·lular la interacció entre macròfags i cardiomiòcits i el seu efecte durant l'hipertròfia cardíaca. Anem a començar amb els cardiomiòcits, per veure què passa als cardiomiòcits. Llavors, el que vam fer és un primer experiment amb un cultiu primari de cardiomiòcits en el que a dia 4 es van tractar amb medis condicionats de macròfags RO polaritzats o AM1M2 o no polaritzats, per tal de veure quins els factors secretables d'aquestes cèl·lules si podien influenciar en el desenvolupament de la hipertròfia cardíaca en aquests cardiomiòcits. Es van tractar durant 24 hores i el que veiem aquí, aquests són els marcadors típics d'hipertròfia cardíaca que analitzem en el laboratori i aquest és el valor de l'àrea total de la cèl·lula. Quantifiquem l'àrea de les cèl·lules per tal de veure si hi ha hagut un augment en la hipertròfia. Per tant, el que veiem aquí és les dues primeres barres corresponen al control i l'inductor de la hipertròfia, la fenilefrina, i aquests serveixen com
com controls de l'experiment per tal de veure que el nostre inductor funciona i també per poder comparar-ho amb el control. Llavors, aquí veiem que la fenilefrina augmenta significativament l'àrea cel·lular d'aquestes cèl·lules i tots els marcadors d'hipertròfia cardíaca. Les tres següents barres corresponen als nostres medis condicionats, tant Rho normal sense polaritzar com a polaritzades a un fenotip M1 i M2. El que veiem és que al ser tractades amb medis condicionats amb fenotip M1 hi ha un augment de la hipertròfia cardíaca a l'àrea cel·lular i a la majoria dels marcadors d'hipertròfia cardíaca. En canvi, el macròfag M2, això no ho veiem a cap ni a l'àrea cel·lular ni als marcadors d'hipertròfia. També mirem els marcadors de metabolisme, com he comentat abans, perquè també són un bon indicador de que està havent una hipertròfia cardíaca a aquestes cèl·lules. Per tant, aquí el que veiem és algo similar. Amb fenilefrina hi ha una disminució, com he comentat abans, dels marcadors d'oxidació d'àcids grassos, la PDK4 i CPT1B, una disminució del marcador de transport de piruvat en FP2 i un augment del transportador de lactat MCT4. Això és una que també es veu a les condicions tractades amb medis condicionats M1, a tots els marcadors, igual que la fenilefrina, i això no ho veiem quan són tractats amb medis condicionats M2. Per tant, aquests resultats indiquen un increment de la hipertròfia cardíaca als cardiomiòcits in vitro al ser tractats amb medis condicionats de macròfags M1. A més, aquesta hipertròfia s'acompanya d'una reducció en el metabolisme dels àcids grassos, un augment de la glicòlisi anaeròbica i un augment en l'exportació de lactat. Bé, un cop vam tindre els resultats d'aquest experiment, vam fer un segon experiment en el que volíem intentar replicar una possible fase reparadora. Llavors, el que vam fer aquí és una primera condició en el que vam tractar amb medi condicionat de macròfags M1 durant 24 hores i després aquestes cèl·lules tornaven al seu medi de cultiu normal. Una segona condició que estaven tractades amb medi M1 durant 48 hores, que aquí esperàvem una gran inducció d'hipertròfia cardíaca, donat el que hem vist anteriorment, i una tercera condició en la que vam tractar amb medi condicionat de macròfags M1 durant 24 hores, seguit de medi condicionat de macròfags M2 durant les següents 24 hores per intentar replicar aquesta fase reparadora. Bé, el que veiem aquí és que els macròfags, com esperàvem, al tractar-lo durant 48 hores, hi havia una inducció total de l'hipertròfia cardíaca tant a l'àrea cel·lular com a tots els marcadors d'hipertròfia. En canvi, quan vam tractar amb medi condicionat M1 i medi condicionat M2, aquí, encara que no es veu una disminució de l'àrea cel·lular, comencem a veure en alguns marcadors d'hipertròfia com l'hipertròfia es comença a revertir. Això també ho veiem als marcadors d'oxidació d'àcids grassos, als transportadors de piruvat i al marcador de transportador de lactat fora de la cèl·lula MCT4. Per tant, aquests resultats confirmen l'observat anteriorment, que amb un medi condicionat de macròfags M1 hi ha un augment de l'hipertròfia cardíaca i, a més, en aquesta condició M1 més M2 es veu una tendència a la reversió d'aquesta hipertròfia cardíaca, indicant possiblement el començament d'una fase reparadora. Bé, per últim, també farem un cultiu primari amb Rho i cardiomiòcits directament amb un transfer. El que vam fer aquí és que vam deixar créixer, vam seguir el protocol de cardiomiòcits i paral·lelament també estàvem deixant créixer cèl·lules Rho de macròfags i a dia 4
els vam juntar mitjançant aquest Transwell, en el que teníem les cèl·lules, les macròfags dalt i els cardiomiòcits baix, per tant de veure un efecte directe d'una cèl·lula cap a l'altra. El que vam veure aquí és bàsicament, vam veure la mateixa tendència que veiem als medis condicionats, encara que molt més significatiu. Aquí veiem un increment total de l'àrea cel·lular al ser tractats directament amb macròfags amb fenotip M1 i també un increment en els marcadors de la hipertròfia. I tornem a veure que els tractats directament amb marcadors M2 no es veu cap increment. Això també és estable als marcadors d'oxidació d'àcids grassos, els marcadors de transport de piruvat i el marcador de transport de lactat fora de la cèl·lula MST4, que replica el que veiem a la fenilefrina. Per tant, aquests experiments al cultiu amb macròfags M1 i M2 reforcen l'observat anteriorment, que els macròfags proinflamatoris M1 indueixen una hipertròfia cardíaca als cardiomiòcits i que també modifiquen aquest metabolisme cardíac. Un cop hem vist ja què passa als cardiomiòcits, ara anem a veure què passa als macròfags. Vam seguir bàsicament un procediment experimental molt semblant en el que vam tractar aquests macròfags RAW amb medi condicionat de cardiomiòcit i ho vam fer durant el període d'activació per veure si aquest medi condicionat de cardiomiòcit induïa una major polarització M1 o M2. Per tant, vam tractar aquí el que tenim és els marcadors típics de macròfags M1 que els observem per tal de veure si les nostres cèl·lules s'han polaritzat a un fenotip M1 i els marcadors de macròfags M2 que es fan servir per a veure si s'ha polaritzat a un fenotip M2. Llavors, hi ha dos panels, un primer panel que vam tractar els macròfags amb medi condicionat de cardiomiòcit control, sense res, i amb un medi condicionat de cardiomiòcit hipertròfic, que estava induint la hipertròfia. El que veiem aquí, primer de tot, és que els nostres macròfags estan ben polaritzats a un fenotip M1 en el cas dels marcadors M1, la banda vermella correspon als marcadors a les cèl·lules M1 i també hi ha una bona polarització dels marcadors M2 i la banda taronja. Bé, experimentalment el que veiem és que tendeix a haver-hi una disminució de la polarització M1 al ser tractada amb medis condicionats de cardiomiòcits hipertròfics. En canvi, el que veiem als macròfags M2 és que hi ha un augment de la polarització d'aquests macròfags al ser tractats amb medis condicionats de cardiomiòcits hipertròfics. Amb el mateix experiment que he explicat abans, vam mirar també què passava a l'error dels macròfags i aquí es veu algo semblant a l'explicat anteriorment, que hi ha una tendència a disminuir la polarització de macròfags M1 al ser tractats amb medis condicionats de cèl·lules hipertròfiques, de cardiomiòcits hipertròfics, i es veu un augment significatiu de la polarització M2 al ser tractats amb aquest medi condicionat de cèl·lules hipertròfiques. Per tant, en conjunt, aquests experiments indiquen que els cardiomiòcits hipertrofiats provoquen una polarització major de macròfags amb un fenotip antiinflamatori M2 i tendeixen a disminuir la polarització de macròfags proinflamatoris M1. Per últim, també volíem avaluar quin era l'efecte d'una cardiokina que portem estudiant al laboratori bastants anys, la meteorit-like, en aquesta interacció entre macròfags i cardiomiòcits. Per tant, aquesta cardiokina, la meteorit-like, ja es va publicar que protegia front al desenvolupament de la hipertròfia cardíaca, revertint el metabolisme.
També es va demostrar que era un bon biomarcador de la insuficiència cardíaca i que promovia la polarització de macròfags antiinflamatoris M2 a altres tipus de teixits. Per tant, primer de tot, vam posar a prova això als nostres models de macròfags. El panel de dades el que tenim són cèl·lules LERO, aquesta línia cel·lular, que durant el període d'activació el vam tractar amb proteïna methionine. I el panel de baix tenim el model aquest a partir de la medul·la òssea, que el que vam fer és extreure'l de ratolins que portaven noquejat el gen de la methionine-like. Per tant, tant al panel de dalt com al panel de baix, el que podem veure és que la methionine-like promou la polarització cap a un fenotip M2, tant augmentant al ser tractada la methionine com disminuint aquests marcadors quan en ausència d'ella. I el que vam fer és mirar si també hi havia una major migració d'aquests macròfags antiinflamatoris M2 in vitro. Com ho vam fer? Amb un insert porós que ens permet observar la migració d'aquests macròfags M1 o M2 tractant-los per baix amb un medi condicionat de cardiomiòcit que portava sobreexpressat la proteïna methionine. El que veiem aquí és que hi ha un augment significatiu en la migració de macròfags antiinflamatoris M2 i això és una cosa que no es veu als macròfags M1. Per tant, la cardioquina methionine-like, protectora d'una hipertròfia cardíaca, indueix la polarització i migració dels macròfags M2. Per concluir, com hem vist en aquesta presentació, els macròfags proinflamatoris M1 són capaços d'induir l'hipertròfia cardíaca en els experiments in vitro. A més, aquesta hipertròfia cardíaca és notòria tant als marcadors tradicionals d'hipertròfia com als marcadors de metabolisme. A més, s'aprecia una possible disminució de l'hipertròfia causada pels medis condicionats o pels macròfags M1 al tractar després amb medis de macròfags M2, indicant un paper important d'aquests macròfags antiinflamatoris M2 en la possible reversió de la hipertròfia. Per altra banda, la hipertròfia cardíaca en si indueix un augment dels marcadors de macròfags M2, indicant una major polarització d'aquests macròfags i, a més, es veu una tendència a disminuir els marcadors M1, tant en medis condicionats com en els cocultius. Per últim, la cardioquina methionine-like, que està induïda durant l'hipertròfia cardíaca, promou als nostres models la polarització i migració dels macròfags antiinflamatoris M2, afavorint un fenotip reparador a aquestes cèl·lules. Com a futurs experiments, volem seguir estudiant aquest crosstalk entre els diferents tipus cèl·lules presents al cor, com he explicat abans, no solament hi ha macròfags i cardiomiòcits, també es volen fixar en cèl·lules endotelials i en fibroblasts i l'efecte d'aquesta hipertròfia cardíaca sobre aquestes cèl·lules. Paral·lelament, també estem estudiant altres cardioquines al nostre laboratori i volem investigar quin és el seu efecte davant la hipertròfia cardíaca i en els distints tipus cel·lulars que he explicat avui. Finalment, m'agradaria agrair al meu grup, que, òbviament, no solament soc jo al grup, però tot això ha sigut també gràcies a ells i també per convidar-me a aquesta sessió. Gràcies a tu. Per acabar les xerrades tenim la doctora Julia Martínez, de la Universitat de Barcelona. Hola, buenas tardes a todos. Bueno, gracias a los organizadores por invitarnos a exponer nuestros resultados. Bueno, lo primero que he hecho es cambiar un poco el título. No, me faltaba algo, ¿no?
para poder explicar los diferentes modelos que utilizamos en nuestro grupo para estudiar sobre todo el epicardio. Y aunque seis especialistas, yo creo que dentro de todos los grupos dentro de este Cardionet, posiblemente somos los que hacemos un poco de ciencia un poco más diferente, ¿no? Entonces me gustaría hacer un poquito una introducción muy corta acerca de cómo se forma el epicardio, que es lo que nosotros estamos interesados durante el desarrollo. Bueno, en realidad nosotros somos biólogos celulares del desarrollo, por tanto digamos que nuestras preguntas son un poco diferentes, tal vez un poco diferentes de lo que han estado presentando hasta ahora. El epicardio, bueno, no hace falta comentarlo aquí, pero es la capa más externa que recubre el corazón. Durante el desarrollo, en este caso en el ratón, se comienza a formar alrededor del día 9.5 del desarrollo, cuando las células del proepicardio migran de la cavidad celómica y llegan al corazón, al miocardio, y llegan a recubrirlo alrededor de todo el miocardio, alrededor del día 10.5 del desarrollo. Estas células del epicardio después sufren una transición epitelio-mesénquima y generan una segunda población celular conocidas como EPDC o células derivadas del epicardio. Y tanto el epicardio como las células derivadas del epicardio constituyen una fuente muy importante de señales paracrinas y factores de crecimiento que son importantes para la formación y maduración de los vasos coronarios y la formación y maduración de los cardiomiocitos. Además de esta producción, digamos, de señales paracrinas, las células derivadas del epicardio son progenitores cardiovasculares. Ellos se van a diferenciar mayoritariamente en las células musculares, ¿sí? De esa vasculatura coronaria, y en la gran mayoría de los fibroblastos del corazón. O sea, un 80 o un 90% de todos los fibroblastos del corazón derivan del epicardio. Y actualmente creemos que la contribución de estas células derivadas del epicardio a las células endoteliales de la vasculatura coronaria y a los cardiomiocitos es relativamente muy baja o prácticamente nula. ¿Sí? Eso es en cuanto a cómo se forma este epicardio, digamos, durante el desarrollo del ratón. El epicardio, seguramente saben también que es la estructura que menos estudias, digamos, en el mundo de la cardiología y sobre todo en el desarrollo y desde un punto de vista de biología celular. Pero los que estudiamos epicardio, los que hacemos desarrollo desde hace mucho tiempo, conocemos que este epicardio es fundamental para la formación del corazón. Todos los ratones knockouts, y estos son de modelos desde hace mucho tiempo, todos los ratones knockouts convencionales con defectos en la formación del epicardio son letales. Entonces, estos modelos se mueren en estadios embrionarios. De los últimos años se han generado otros modelos mucho más específicos en los cuales se han eliminado los genes de una manera epicardio específica, y esta ha sido la forma de demostrar que efectivamente esta estructura es de vital importancia para la formación del corazón. Todos estos modelos en los cuales se han eliminado estos genes de una forma epicardio específica vuelven a ser letales. Todos ellos tienen un fenotipo común, que son defectos en la formación de los vasos coronarios y defectos también en la maduración del miocardio. En los últimos años les puedo decir que ha habido como un boom de grupos interesados en estudiar el epicardio. Y creemos que sobre todo porque hace ya 20 años prácticamente, cuando veo esta fecha de aquí, que se publicó en un Cell que el epicardio adulto se reactiva después de un daño cardíaco. Y en este primer artículo donde se describe esa reactivación, utilizan como modelo de estudio el zebrafish. Años después se vio que esta reactivación del epicardio ocurre también en los mamíferos, y en este caso utilizaban al ratón como modelo de estudio y vieron que había una reactivación del epicardio después de modelos de infarto del miocardio. Entonces, el epicardio se reactiva tanto en la respuesta regenerativa que tiene lugar en el zebrafish
o en los ratones neonatales durante la primera semana. Esos ratoncitos, cuando se les induce un infarto del miocardio, son capaces de regenerarse igual que un zebrafish. Y ocurre también una reactivación del epicardio cuando no nos regeneramos, o cuando nos reparamos, en este caso, en el caso del adulto, y en el caso puede ser perfectamente de ratón como modelo de estudio. En todas estas reactivaciones del epicardio se caracterizan por una rápida proliferación de las células del epicardio. No les he dicho hasta ahora que el epicardio adulto es quiescente, o sea, no prolifera. Esta reactivación se caracteriza también por la secreción de una serie de señales paracrinas, señales factores de crecimiento que modulan esa regeneración y reparación, y por la reactivación de una serie de genes considerados como genes embrionarios, entre ellos WT1, RALDH2 y TBX18. Y esta reexpresión de estos genes que se consideran embrionarios, ya que ellos no se expresan en los estadios adultos, fue lo que provocó que se llegase a pensar que el epicardio reactivado adulto, digamos que revertía totalmente el fenotipo y digamos que se asemejaba 100% al epicardio embrionario. A día de hoy sabemos que no es así. Aunque se reactivan una serie de genes que se consideran embrionarios, no ocurre una reactivación total. Y una de las principales características que no se observa en esa reactivación del epicardio adulto es la migración. O sea, mientras que las células del epicardio embrionario son capaces de proliferar, secretar factores paracrinos que modulan la diferenciación de los vasos, modulan la diferenciación de los cardiomiocitos, el epicardio adulto no lo hace. Ahora, esto no quiere decir que no sea importante. De hecho, cuando se elimina el epicardio, tanto en la respuesta regenerativa que tiene lugar en el zebrafish, como en la respuesta de reparación que tiene lugar en los adultos después de un infarto del miocardio, o no ocurre la regeneración o no ocurre la reparación. El ejemplo más bonito de demostrar de la importancia de este epicardio es que si se elimina el epicardio en el zebrafish, los cardiomiocitos no pueden proliferar y ese músculo no puede regenerar. En el caso de los mamíferos adultos, todo lo que se modula es la respuesta inflamatoria. O sea, hasta ahora, ¿cómo se ha demostrado que este epicardio es importante en el adulto, en el caso de los mamíferos? Pues induciendo la deleción de genes que se han visto que tienen un papel importante durante el desarrollo del corazón. Cuando estos genes que tienen un papel importante durante el desarrollo del corazón se eliminan durante los estadios adultos, se ve que no ocurre, o sea, esa reparación no ocurre de una forma correcta, aumenta la fibrosis, aumenta la mortalidad y digamos que lo que se modula sobre todo es las propiedades inmunomoduladoras del epicardio. Y esto es básicamente la introducción antes de enseñarles los diferentes modelos que tenemos en nuestro grupo para estudiar el epicardio y las células derivadas del epicardio. Y no solo en nuestro grupo, todos los grupos que están interesados en estudiar estos tipos celulares necesitan de ratones transgénicos. O sea, nosotros no dependemos, desafortunadamente no podemos utilizar inmunofluorescencias simples para estudiar que ese epicardio se está reactivando y hasta ahora todos los grupos siguen la misma estrategia. Ahora, un dato interesante que yo creo que se me olvidó decirles al inicio es que todos los grupos o la gran mayoría que estudian esta reactivación del epicardio lo hacen utilizando ratones reporteros del gen WT1, ya sean reporteros directos o líneas tracing de WT1. Y los que no me han oído hablar anteriormente no lo conocen, pero los demás seguramente saben que somos un grupo de biólogos celulares que durante muchos años hemos estado interesados en estudiar las funciones de WT1 durante el desarrollo del corazón y específicamente del epicardio. Ahora, ¿por qué WT1? ¿Por qué se utiliza en la gran mayoría de los modelos que se utilizan para estudiar el epicardio? Son modelos o reporteros de
WT1 o WT1. WT1 es un gen fascinante, bastante complicado de estudiar, con diferentes funciones a lo largo del desarrollo en diferentes órganos y tejidos. El ratón knockout convencional de este gen ya se muere alrededor del día 13.5 del desarrollo, con graves defectos en la formación del corazón. Este es un gen que codifica para varias isoformas cuya función principal es la de actuar como factor de transcripción, pudiendo activar o reprimir genes en dependencia del contexto celular. Y ya hace mucho tiempo, otra vez cuando veo las fechas, hace ya más de 15 años, que yo especialmente, uno de los objetivos principales de mi estancia postdoctoral en Edimburgo fue la generación y caracterización del primer cao epicardio específico de WT1. Y en este caso, este cao mimificó, digamos, el fenotipo del cao convencional. También tenía defectos en la formación de los vasos coronarios y defectos en la maduración del miocardio y volvió a ser un fenotipo letal. Todo esto es un poco para entender por qué la gran mayoría de los grupos utiliza WT1 como uno de los principales marcadores o uno de los principales reporteros para estudiar el epicardio y las células derivadas del epicardio. ¿Sí? Además de que se expresa a muy altos niveles en ese epicardio embrionario. Todos estos modelos que están aquí, que no se centran mucho en detalles porque no son tan fáciles de entender, todos ellos los tenemos en nuestro laboratorio. Tenemos reporteros que son knock-in de WT1, en este caso es un knock-in de GFP, en el cual el exón 1 de WT1 se sustituyó por el GFP. Otro segundo knock-in en el cual el exón 1 de WT1 se sustituyó por la secuencia de un CRE, en este caso tamoxifeno inducido. Y estos son los dos modelos que se utilizan ampliamente para estudiar la formación del epicardio. El más específico de todos, por si alguien está interesado en utilizarlo, es el CRE tamoxifeno inducible, porque podemos controlar cuándo se activa el CRE y solo marcar el epicardio. Otro tercer modelo que también es una secuencia reguladora de WT1 regula al CRE, es un CRE constitutivo. Y en este caso ya veremos, lo explicaré un poco más adelante al final de la presentación. El WT1-GFP es un reportero directo, mientras que los dos CRE, o sea, los dos CRE se pueden utilizar como líneas tracing, es decir, ellos no tienen ningún solos en sí, el CRE no expresa ninguna proteína fluorescente, pero en este caso los combinamos con otros modelos de ratones. En este caso son reporteros. Este se llama MTMG, o sea, este ratoncito, todas las células son RFP. Cuando recombina, o sea, donde está WT1 expresándose, las células pasan a ser GFP. Y estas imágenes que están viendo aquí, las imágenes que se han obtenido a los estadios embrionarios, se han generado por estudiantes de doctorado, postdoc de mi grupo, mientras todas las imágenes donde se aprecia esa reactivación del epicardio después de un infarto de miocardio son datos que ya están publicados. En los dos casos, pueden ver como todas esas células GFP positivas, lo que están marcando son el epicardio y todas las células que derivan de él. En este caso, la gran mayoría son fibroblastos. Aquí pueden ver cómo con este modelo, que es el CRE tamoxifeno inducible, cuando se induce la activación en el adulto y después de un infarto del miocardio, solo se observa la reactivación en el epicardio. Sin embargo, cuando se utiliza el modelo constitutivo, somos capaces de ver esa activación en el epicardio y todos los fibroblastos que derivan del epicardio. Y antes de seguir hablando de estos modelos, que yo sé que es un poco bastante tedioso si uno no está adaptado a hablar de ellos, quiero un poco presentarles cómo nosotros trabajamos con estos modelos y para qué los utilizamos. Y uno de los que más utilizamos en el pasado fue el modelo WT1-GFP knock-in, que como había dicho anteriormente,
es un knock-in de GFP en el exón 1 de CA. Toda la expresión de GFP debería ser exactamente igual o correlacionar 100% con los niveles de expresión de la proteína. Y hace mucho tiempo ya decidimos, antes de que los single cells fuesen tan baratos o fuesen más económicos, decidimos identificar lo que nosotros le llamábamos el programa del epitelio embrionario, que no era otra cosa que el perfil transcriptómico del embrionario a diferentes días del desarrollo. Y para eso cogimos estos ratoncitos GFP positivos, los cuales sus corazones son GFP positivos, los disgregamos a diferentes días del desarrollo, fuimos al FACS y aislamos esas células GFP positivas, las que expresaban niveles muy altos de GFP. En este caso nosotros considerábamos que estábamos incluyendo solamente al epicardio. En aquel momento creíamos que solo teníamos el epicardio. A día de hoy sabemos que además de epicardio hay otras células que expresan altos niveles de GFP, como son las células endoteliales de la vasculatura coronaria, lo cual también constituyó, digamos, un proyecto de investigación del grupo. Pero hoy solo voy a hablar un poquito del epicardio y después verán que de los fibroblastos también. Cuando analizamos este perfil transcriptómico, identificamos diferentes patrones de expresión, genes cuya expresión disminuían a lo largo del desarrollo, son genes que correlacionan con WT1, creo que se los comenté que WT1 es un gen embrionario, o sea, se expresa a niveles muy altos durante los estadios E11, E12 y después en el adulto no hay expresión de WT1. Genes cuya expresión aumentan con el desarrollo del epicardio, y estos son los genes que aumentan su expresión, digamos, en el epicardio maduro, algo que también estaba muy interesado, porque prácticamente no se estudia el epicardio maduro. Y por último, una de las, digamos, que también nos interesaban bastante eran los genes, cuyo perfil aumentaba entre los estadios 13.5 y 14.5, que es cuando tiene lugar la expansión de las células derivadas del epicardio. Y como les había dicho anteriormente, uno de nuestros objetivos fundamentales es identificar las funciones de WT1 en ese epicardio embrionario. Por tanto, utilizamos la misma estrategia. Aislamos células GFP positivas de ratones controles y ratones caos. Realizamos un perfil transcriptómico y esto nos permitió identificar un conjunto de genes que se modulan en el ratón cao en comparación con los ratones controles. Y aquí más que saber cuáles eran los genes que estaban o que se expresaban de forma diferente entre el control y cao, lo que queríamos saber era dentro de los genes que se modulan con las diferentes fases del desarrollo del epicardio, cuáles de estos podrían estar modulados por WT1. Y a partir de aquí nos han salido varios genes y varias vías de señalización. Seguramente de este me han oído hablar anteriormente, pero un poco para que vean cómo vamos mezclando los diferentes modelos in vivo con in vitro. El perfil transcriptómico nos estaba diciendo que había un aumento en la expresión de BMP4, y esto no es otra cosa que una validación por real time de lo que estábamos viendo por ese análisis transcriptómico, que se validó utilizando también la técnica de RNA-Scope. Y a partir de aquí comenzamos a preguntarnos qué podía estar provocando estos aumentos en los niveles de BMP4 en nuestras células CAP. Y vimos, un dato curioso que vimos es que el fenotipo de las células caos era muy diferente al fenotipo de las células control. Mientras que las células control a los estadios E15, E15.5 y 16.5 ya tienen una morfología escamosa, aplastada, las células del cao aún tenían una morfología cuboidal y redonda característica de las primeras etapas del desarrollo embrionario. Por tanto, nuestra hipótesis fue que el BMP4 podría estar, digamos, madurando o regulando el proceso de diferenciación de esas células del epicardio.
Y todo esto en vivo. Les recuerdo que esos modelos suelen ser letales también, por tanto casi siempre nos encontramos con que, bueno, además de que nuestra pregunta, casi siempre también los revisores de los diferentes artículos nos preguntan si todas esas vías de señalizaciones o genes que se están activando, modulando hacia un lado o hacia otro, es producto de que el corazón no se está formando bien. Por tanto, necesitamos de los modelos in vitro para demostrar que efectivamente en los ratones caos de WT1 hay cambios en esas vías que nosotros queremos estudiar. Y para eso tenemos también varios modelos in vitro, también generados durante mi estancia postdoctoral en Edimburgo. Otra vez combinando ese modelo de GFP-NOKI, con este caso con un ratón que se llama ratón inmortal o Immortal Mouse. Todas las células que somos capaces de generar de este ratón son células que no hacen falta inmortalizarlas con ningún otro virus. Ya este ratón, digamos que es un ratón transgénico que expresa un antígeno del virus SV40. De forma tal que nosotros aislamos estos corazoncitos, los pusimos a crecer y todo lo que creció de ese explante, esa es la forma de generar el epicardio, todo lo que se creció de ese explante, quitamos todo lo que es el corazón que no se pegó, a partir de aquí todo lo que creció eran células del epicardio. Epicardio inmortalizado, embrionario, que era muy importante para nosotros. Utilizando esta misma estrategia, generamos células controles, siempre son GFP, para nosotros saber que son epicardio. Células caos, directamente ya son caos de WT1. Y otro modelo muy interesante también para nosotros que son los tamoxifen inducibles. Creo que les dije que WT1 es un factor de transcripción, por tanto estamos muy interesados en saber cuáles son las dianas directas de esta proteína. Por tanto, estamos muy interesados en eliminar el gen y a muy poco tiempo saber cuáles son los genes que pueden estar cambiando. Y como mismo las aislamos de estos ratones controles y caos, las aislamos y las generamos de CRES, tamoxifen inducible, de forma tal que cuando estos cultivos se le añaden tamoxifen en el medio, somos capaces de inducir la deleción del gen. O sea que tenemos una serie de herramientas, tanto in vivo como in vitro, que nos permiten estudiar las funciones del epicardio. Un poco para que vean cuán útiles son estas células para nosotros, hacer un factor de transcripción. Nos gusta saber qué está pasando desde un punto de vista molecular. Y vimos que efectivamente utilizando esta línea celular, esta línea inmortalizada, y cuando hacemos ensayos de promotores con luciferasa, vemos que efectivamente WT1 es capaz de inhibir el promotor de BMP4. Pero más que estos ensayos que ya, digamos, han quedado un poco, se han envejecido un poco, lo que más nos interesaba es poder hacer ensayos de cromatin y monoprecipitation, de SHIP, en los cuales nosotros somos capaces de ver las regiones reguladoras a las cuales WT1 está unido y qué genes está regulando. Y otra de las formas que tuvimos, digamos, de utilizar estas células inmortalizadas fue demostrar que efectivamente en las células caos, en las células en las cuales no tienen ningún defecto en la formación porque no vienen de un corazón defectuoso, también el pathway de BMP4, en este caso la fosforilación de fosfosmat, está aumentada, lo que significa que el pathway de BMP4 está activado. Ahora, muchas veces, además de estos cultivos in vitro, queremos volver al ex vivo. ¿Por qué? Porque las células, sí, digamos que son buen modelo, porque no tendríamos otros si no los hubiésemos generado. Todo lo que hacemos nosotros se hace con ratones en estadios embrionarios. Se pueden imaginar la cantidad de células que aislamos de estos corazones. Pero muchas veces ellas, digamos que hay la expresión de algunos genes sí que han cambiado. Y cuando queremos ver esos genes que no han cambiado, pues volvemos al ex vivo. ¿Y qué hacemos? Pues aislamos esos corazones otra vez, que son GFP positivos,
varios de ellos y modulamos el pathway que queremos ver, lo cultivamos y después vamos al FARS otra vez, sacamos las células FP positivas y vemos cómo se va modulando la expresión de los diferentes genes. Y en este caso aquí queríamos ver cómo ese pathway de BMP4 podía estar modulando la expresión de una serie de genes que estábamos viendo que estaban aumentados en el NOCA. Y como todo lo que les he explicado hasta ahora ya está publicado, he querido traerles algo relativamente nuevo que aún no hemos publicado, algunas de las vías o pathways que también estamos interesados, seré muy breve. Esta vía o estos genes son genes que se incluyen entre el 13 y el 14.5, son genes muy importantes o vías muy importantes, ya que es cuando ocurre la expansión de estas células derivadas del epitelio. Y entre los genes que vimos que se modulaban está SLID2, que básicamente cuando empezamos a trabajar con él no había prácticamente nada del epitelio. Otra vez seguimos la misma estrategia. Vamos a ver qué ocurre en los ratones caos de estos genes. En este caso analizamos los receptores de SLID2, que son ROBO1 y ROBO2. En este caso lo hicimos en colaboración con un grupo de Alicante, que ellos se dedican a neurodesarrollo. Y analizamos la histología, ¿sí?, de estos cortes, de estos corazones estadios embrionarios. ¿Y qué vimos? Que en estos dobles caos de ROBO1 y ROBO2 hay una expansión de las células derivadas del epitelio. Y una vez más, volvemos al modelo in vitro, y esta vez el modelo in vitro es para entender un poquito por qué está ocurriendo esta expansión de estas células derivadas del epitelio. Ahora, ¿qué vimos? Que cuando cultivamos nuestras células inmortalizadas del epicardio con SLID2, ocurre una disminución en los niveles de WT1, ocurre una disminución de la proliferación y también SLID2 inhibe la migración del epicardio. O sea, todos estos datos que hemos obtenido en in vitro podrían un poco justificar la expansión de esas células derivadas del epicardio en los modelos caos de ROBO1 y ROBO2. Y ahora me voy a pasar y les voy a explicar muy brevemente el siguiente proyecto en el cual estamos en el laboratorio, y les puedo decir que además de esa contribución del epicardio a todas esas señales paracrinas que las que les he estado hablando hasta ahora, como el BMP4, el SLID2, son sustancias que secretan o moléculas que secretan el epicardio. El epicardio también contribuye y de forma considerable a un gran número de células del corazón. Y la gran mayoría son los fibroblastos. Y básicamente lo que están observando aquí es esta inmuno que la había presentado anteriormente, de cómo después de un infarto del miocardio ocurre una expansión de los fibroblastos que derivan mayoritariamente del epicardio. Y tenemos actualmente un proyecto en el cual queremos estudiar las funciones de WT1 en los fibroblastos. Y para ello volvemos otra vez a nuestros orígenes, a querer generar diferentes modelos inmortalizados que nos permitan hacer todos los ensayos celulares y todos los ensayos moleculares sin tener que estar, digamos, sacrificando un gran número de ratones y depender un poco de que esas ratonas estén en base. Pues este modelo que les voy a presentar, les había comentado anteriormente que hay un CRE dirigido por las secuencias reguladoras de WT1 que es constitutivo. Lo que están observando aquí es la activación, o sea, cómo se ve un corazón postnatal, estadio P2, o sea, todo lo que están viendo en verde son células que derivan de WT1, es decir, del epicardio. Este CRE se cruzó con el modelo MTMG de forma tal que todo lo que es FP deriva de WT. ¿Sí? Ahora, en el laboratorio queríamos algo más que esto. Este modelo nos interesa para ver dónde están estas células, pero en realidad queríamos un modelo celular que nos permitiese seguir las células que derivan del epicardio, que son fibroblastos, las que expresan WT1 o no. Porque lo que no he dicho hasta ahora es que el epicardio expresa niveles muy altos de WT1, pero los fibroblastos no tanto. Y dentro de estos fibroblastos los hay que expresan WT1 y los hay que no. Entonces,
Necesitamos cruzar este ratón CRE con otro modelo reportero más, en este caso con uno que se llama Rosa RFP. En este caso ahora todas las células son RFP positivas, no GFP, ahora nos cambiamos a otro color, al RFP. Y aquí tienen un ejemplo de estos FACS, los ratones CRE negativos, no se observa nada, digamos, en el canal del RFP, y un corazón a estadios P2 postnatal. Todas estas células RFP positivas que están viendo aquí son células que derivan de esa estirpe, digamos, de WT1. Para poder aislar y tener las células que expresan los fibroblastos, que expresan WT1 y los que no lo expresan, generamos un segundo modelo transgénico. O sea, cruzamos el ratón WT1 CRE RFP con el no químico. De forma tal que tenemos embrioncitos que son RFP y GFP. Cuando analizamos estos, disgregamos estos corazoncitos, los llevamos al FACS, vemos que alrededor del 30%, esto es lo que están reportando la gran mayoría de los grupos que estudian fibroblastos, alrededor del 30% de las células del corazón son RFP positivas. Descartamos las RFP positivas que son endoteliales, en este caso es RFP positiva, CD31 positivas, 45 negativas. Descartamos las hematopoyéticas, porque ahora sabemos que WT1 está en las endoteliales, hematopoyéticas, epicardio, fibroblasto. Descartamos las que expresan niveles muy altos de WT1, porque asumimos que está el epicardio, y nos quedamos con las que son con el resto. Y asumimos que ahí tenemos a los fibroblastos. Sacamos estos fibroblastos, los llevamos al laboratorio y los inmortalizamos con un vector lentiviral, en este caso, que codifica para el SV40. Y hemos generado una línea inmortalizada otra vez. Ahora, además del epicardio, tenemos fibroblastos inmortalizados que estamos caracterizándolos, que son RFP, todos ellos son RFP positivos, y tenemos unos que expresan un poco de GFP y otros que no expresan GFP, que era lo que estábamos buscando porque así ocurre in vivo. Esa línea de fibroblasto expresa niveles más bajos de WT1 que el epicardio, con lo cual también estamos contentos porque es lo que se ve in vivo. No expresa ninguno de los marcadores de cardiomiocitos musculares lisas y pericitos. Expresa altos niveles de colágeno 1A1, que también es uno de los principales marcadores de fibroblasto, y expresa abundantemente bimentina. Y ahora la idea aquí es, como mismo hicimos con el epicardio, generar células fibroblastos CAO de WT1, CAO tamoxífenos inducibles, que podamos, digamos, compaginar con los modelos in vivo que ya tenemos en el laboratorio. Y volveremos a hacer la misma, volveremos a seguir la misma estrategia, o sea, aislar fibroblastos de ratones controles y CAO, analizar su perfil de transcripción y después ver in vitro cuáles son los genes que pueden estar modulándose y las diferentes funciones que se pueden estar modulando. Y básicamente con esto termino la presentación. En estos momentos solo tenemos un proyecto del ministerio, pero en su momento a gran parte de los datos que he presentado sí que fueron financiados por aquel primer proyecto de la maratón de hace ya muchos años. Y bueno, recientemente tuvimos algo también de la calle. Todos estos datos han sido generados por estudiantes y postdocs del grupo y aquí hay preguntas, yo creo que ahora ya vamos todos para allá, ¿no? Sí. Bueno, moltes gràcies a tots, als ponents, per les fantàstiques presentacions. Quina hora és? 24. Sí.
Bueno, hem dit abans que faríem una mica així de discussió general entre tots, aleshores no sé si algú podem revisar si hi ha alguna pregunta. Sembla que no, només hi ha Gustavo que diu que dirigeix. Vale. Bé, doncs no sé si algú del públic... Jo tinc algunes preguntes, però si algú té alguna pregunta per ells o alguna pregunta general per tots, és el moment de... No? Jo puc començar una mica a veure si algú s'anima. Ja sé que és tard, però alguna... Val la pena, segur. Sí, alguna pregunta, sí, no? Una mica de discussió general de tot. A veure, deixeu-me repassar, que ja... Jo tenia, a veure, per la Montse. A mi aquest model m'interessa molt, jo crec que ja vam estar parlant l'altra vegada. Em sembla un model molt interessant. Aleshores, algunes coses que se m'han anat acudint durant la presentació. Primer, per exemple, en aquest model es podria simular una hipertròfia, que és un dels meus temes, no? Però... Bueno, es pot utilitzar teixit de rata ja, de rates espontàniament, no? Hipertensos. Es pot utilitzar teixit de rates ja que tinguin hipertròfia per ser. El teixit humà hi ha operacions psíquiques que hi ha hipertròfia constructiva, a vegades es fa un tall del septum, utilitzant el septum. I aleshores no sé si funcionaria també fer aquests tractaments de... O sigui, tenir les LMS i afegir una i veure què passa, això no ho sé. Perquè, clar, jo quan estava en la presentació pensava, no sé si modificant els preloads, postloads, si mecànicament, d'alguna forma, o si l'havíeu provat, o si hi havia un estudi... No l'he provat, però sí, és una idea d'aquests filferros que fan les càrregues, es podria intentar agafar un filferro amb més resistència, no? I mirar si això com a si això no seria una idea. Això m'interessa, perquè, per exemple, respecte al que serien els organoids que estan generant, a part que imagino que potser és més econòmic els LMS, o no, potser m'equivoco. Quins avantatges creus que tinc? O sigui, avantatges i desavantatges? Els organoids semblen molt immadures encara. I a més fan una estructura que no es veu l'estructura del miocardi. En canvi, amb les LMS tens totes les estructures dels tipus cel·lulars que estan ben diferenciats i a més tens la matriu extracel·lular i que realment és un molt organoids. Un molt millor model. Sí, m'interessa. I sembla que sí que és més barat, però no m'ha fet comparació. No, perquè... Això, perquè d'un cor de rata pots treure 7 o 8, d'un cor humà, d'una biòpsia humana, pots treure... Gent que treballen cors explantats, pots fer un tallers que és un tall... De fet, jo tenia una pregunta respecte als humans. Has posat alguns articles que sí que realment es feia, però, per exemple, seria viable de fer-ho amb pacients o amb persones que tinguessin algun defecte genètic i després, per exemple, amb la transfecció amb virus que comentaves que es pot fer de revertir aquesta mutació o tenir-los de pacients sans i posar-los mutacions. No sé si hi ha alguna cosa feta al respecte o s'ho coneixes. Amb gent d'aspecte genètic es podria fer amb gent que viu amb insuficiència cardíaca i que pot ser per transplantat, amb aquest sí que es podria fer. Introduir la mutació mitjançant transfecció així, no he vist cap article, però que no es podria fer, no ho sé. S'hauria de veure si realment es transfecten totes les cèl·lules, si totes elles han incorporat... Potser amb un virus, potser sí, no sé. I té l'estructura amb humans, perquè, esclar, una cosa és un cor d'un ratolí, no és un cor d'un humà, no es pot fer aquestes slices. No, és la mateixa idea, és simplement agafes un bloc més petit i a més el humà pots definir molt més si és la part miocàrdica o si és la part epicàrdica o si és la part miocàrdica. No, és més fàcil. Sí. Amb això, el model que has presentat era en rata, en cos de rata. El ratolí provat? No ho he provat i serà més difícil, perquè necessites tenir un tamany mínim per poder enganxar bé els triangles i però es veu que els que fan amb rata, amb ratolí, perdona, ens fan talls de tot el ventricle alhora. Nosaltres, d'alguna manera, obrim el ventricle esquerre i tapes la part.
al mig, però només ho fan tots. Però, bueno, són les coses que voldríem provar. Després, allò que comentaves de la freqüència cardíaca que no es pot fer servir, que seria adequada per els models de molins. Heu provat o teniu idea de si això es podria revertir? Perquè deies que era per la generació d'errors, no? També per la consum d'oxigen. Necessitem molt d'oxigen per no provocar isquèmia. Nosaltres ho veiem, quan fem algun protocol d'aquests d'incrementar la freqüència cardíaca per mirar la relació entre la força i la freqüència cardíaca i més, veiem que després les cèl·lules, les LMS ja no són viables. Que només afegint antioxidants no seria una manera, al medi no seria una manera. Creiem que no n'hi hauria prou, tot i que ja hem comprovat que si afegeixen antioxidants al medi, les LMS són viables més temps, però no sé si podríem afegir suficients com perquè puguis incrementar molt la freqüència i seria un estudi per fer. Bueno, la veritat és que és molt interessant. És trobar la part aquesta del virus de poder que les puguis modular amb infeccions o això també és interessant per poder fer estudis. Això ho hem vist com fet altres grups, no sabem com fàcil o difícil que és. Bueno, llavors tot s'ha de provar, no? Si interessa, no? Però De fet, les eficiències que tenen és d'un 50-60% de transfecció. també perquè a vegades inclús en cultius cel·lulars tens eficiències més baixes, és a dir que està molt bé. I després també hi havia algun estudi, no?, que deien que has comentat alguna cosa també dels macròfags, no?, que es podien estudiar. Sí, bueno, clar, hi ha gent que posa les LMS en cultiu, canvia les condicions, per exemple, mecàniques i més, i miren si s'activa més el macròfag, si canvien més un tipus de M1, M2, o... Sí, és estudiar a la cèl·lula en el seu entorn natural. Això és molt interessant, la veritat és que... Sí. Hem fet experiments ara, no, agafa l'LMS i és directe, no? Sí, el que passa és que, clar, la diferència és que aquí ho tens tot. Fent els cultius com per separat, el que pots veure és efectes directes. Una cosa, com que si el que vols estudiar són els factors que es secreten, quan ho tens tot junt no saps d'on venen els elements, no? Ni què ho està produint, no? Que és el que et passa quan estudies in vivo. Com que ho tens tot no discrimines, no? Però també pots posar medi condicionat, saps? Sí. Sí. O tractar amb la proteïna que t'interessi i veure què és el que està passant. Si jo puc preguntar... Sí, clar. L'Artur, Sí. Felicitats per la presentació, felicitats als tres per les presentacions, vaja, són molt interessants. El que m'ha cridat l'atenció, que no ho has comentat gaire, m'ha semblat, vaja, és que quan el medi que treies de les cèl·lules hipertròfiques el que eren com un mecanisme de feedback negatiu o alguna cosa així, no? Perquè disminueixen les M1s, no? Sí, bueno... I augmenta les M2, o sigui que indirectament, això ho interpreteu com un mecanisme de feedback negatiu o...? Bueno, ho interpretem com pot ser que la cèl·lula, quan està hipertròfica, està enviant com un mecanisme De para ja. de reparació, de reparar aquest procés, no? Per això polaritza més cap a un fenotip M2 que M1. Això em resultava difícil de pensar bé, quan realment la cosa va malament amb un procés d'insuficiència cardíaca. Tot això és una cosa que tendeix a autoalimentar-se, no? El d'això. No, aquí ho entenem com que la cèl·lula està realment enviant un mecanisme reparador. De que para ja. Sí. Bueno, aquí el tenim en un cultiu cel·lular. I això heu intentat mirar quins són els mediadors aquests, dels d'això, d'alguna manera? El que conté el medi aquest? No ho hem mirat en específic. Com es comuniquen, vaja. Està posant. De fet, aquesta era la meva pregunta, perquè jo esperaria que, per exemple, quan feu la inducció amb l'APS, doncs s'activés tot el sistema de l'NLRP3 i s'acabés secretant la interleuquina 1, com a mediador d'inflamació. La pregunta justament era aquesta, si havíeu mesurat interleuquina, si havíeu mesurat algun marcador d'inflamació, si sabeu si aquesta via s'activa. Hem mirat alguns marcadors d'inflamació. De fet,
bueno, la TNF-alfa i la TTL2 es fan servir com marcadors MU, però concretament altres interleuquines no ho hem mirat. La interleuquina 6 sí que augmentava, però no hem mirat altres tipus d'interleuquines. Perquè la via aquesta de l'NLRP3 és la típica en macròfags, en fibroblasts auriculars, en cardiomiòcits, doncs que acaba donant aquesta interleuquina 1, principalment. Sí, també el de medis condicionats volem fer en futurs experiments, veure també perquè aquí, bueno, el medi condicionat de les cèl·lules hipertròfiques, òbviament, té fenilefrina, però volem veure també si és la fenilefrina solament si té un efecte en la polarització, si és el nostre inductor el que està fent açò o és el medi condicionat el que està secretant. Teníem una mà aixecada, però això l'altra mà t'ha baixat. Però ho he escrit al bon xat, Sí. Sí. Santi, Artur, heu fet els estudis de dosi i efecte amb els medis condicionats de M1 i M2 sobre els cardiomiòcits per saber si un o l'altre són més potents en produir i repartir la hipertròfia sobre els cardiomiòcits cultivats? Bueno, normalment el que fem amb aquests tractaments amb medis condicionats és un tractament 1 a 1. Vull dir, si les cèl·lules necessiten 2 mil·lilitres de medi, tractem amb 1 mil·lilitre de medi normal de cardiomiòcit i 1 mil·lilitre de medi de condicionat. I el mateix amb els macròfags. No hem mirat, pot ser modulant a un 75%, 25%, si hi ha aquest efecte també. Normalment solament ho hem provat 1 a 1. Sí, una pregunta. Sí, no. Santi, t'ha contestat? També podríem obrir, crec que sí. Sí, també. Sí, gràcies. Teniu alguna altra pregunta per la N'hi ha una altra, Sí? Anava a dir, perquè si no en Santi té una per l'Ofèlia. ¿Sí? Vale, entonces digo, para Ofelia, ¿habéis intentado generar estructuras tipo organoides con los diferentes tipos de células que aisláis de los embriones para estudiar posibles drogas o factores promotores de migración para reactivar las células epicárdicas derivadas del adulto? No hay nadie de stem cells aquí. No, bueno, creo que cuando empecé la presentación dije que somos biólogos celulares, pero yo hice una transición de ser bióloga celular a irme al in vivo. Y ahora me cuesta mucho irme al in vitro otra vez. Pero no es mucho. Entonces, nosotros utilizamos los modelos in vitro para entender los mecanismos. Nos gusta más el in vivo. O sea, para entender lo que es esta interacción entre los diferentes tipos celulares, seguimos prefiriendo el in vivo. Entonces, todos estos modelos de organoides como que nos cuesta mucho porque generalmente digamos que no estudiamos al tipo celular mayoritario. O sea, cuando alguien hace un organoide está interesado en los cardiomiocitos, generalmente. Pero nosotros estamos interesados en el epicardio, que en todo el corazón no llega ni al 1%. Hemos estado interesados en las endoteliales. Ahora sabemos que es 1% elevado. Pero la gran mayoría de los organoides ignoran todo el tipo de células o el resto de células que nosotros estamos interesados. Por tanto, no lo hemos intentado. Y no nos gusta mucho esta estrategia. A nosotros. A mí personalmente. Aquí tenía alguna pregunta para Ofelia, ¿no? Ya que estamos. Espera, que Santi le podría vale. Vale. Hay que estudiar cómo reactivar la migración en el adulto para favorecer la regeneración, Ofelia. Con muchas exclamaciones. Por eso, claro, yo empecé a estudiar el epicardio hace ya 15 años, cuando empezaron a salir todos estos papers o artículos que se hablaban de la reactivación, lo vendían como que ese epicardio se estaba reactivando y todo el fenotipo era exactamente como el embrionario, ¿no? Yo creo que actualmente no es así, incluso ni en el zebrafish que se regenera 100%, se logra esa reversión. De hecho, cuando nosotros hacíamos
cuando decíamos que intentábamos identificar ese perfil transcriptómico, era un poco para ver si podíamos revertir el reloj biológico del epicardio. Ahora, no sé si solo es la migración. No creo que solo sea la migración lo que hace falta para que ese epicardio sea lo más joven posible. Sí. A ver, tenía algunas cosas más que... porque por ejemplo, la línea esta que habéis inmortalizado, ¿no? de fibroblastos, que está muy bien, porque lo que dices, no hace falta utilizar tantos animales, ¿no? Una vez ya los tienes inmortalizados. ¿Habéis probado ver si se os activan amiofibroblastos, por ejemplo, mediante algún inductor, para ver realmente si luego se podría mimetizar, ¿no? Porque utilizamos como los fibroblastos cuando están activos como el inicio de la fibrosis, ¿no? Cardíaca. Entonces, no sé si esta línea podéis conseguir... Sí, la idea, bueno, estamos en proceso de generación. Lo que no les he dicho es que, claro, esta línea se ha generado porque ya nosotros tenemos un caos de WT1 donde hemos quitado el gen en los fibroblastos. ¿Y qué nos ha pasado con los otros proyectos? Que teníamos un caos de WT1 en las endoteliales y no teníamos suficientes células para hacer toda la parte molecular o celular que a nosotros nos gustaba, porque los modelos que hay de endoteliales a nosotros no nos servían. Por ejemplo, la QVEC prácticamente no expresa W. Entonces, dijimos, ahora vamos a hacerlo como hicimos con el epicardio. Vamos a hacer una línea inmortalizada para poder hacer todo lo que queramos desde un punto de vista celular. Claro, estamos ahora en la caracterización, porque a diferencia del epicardio, que sí que teníamos esos niveles altos de GFP, los fibroblastos es una población tan heterogénea que la gente, de hecho, la gran mayoría de los grupos que lo hacen o que lo estudian desde un punto de vista in vitro, básicamente solo utilizan las células que se han pegado. Nosotros ya sí que estamos aislando las que sabemos que son RFP, que vienen del epicardio y que son la gran mayoría. Todavía estamos trabajando en ello, pero la idea aquí ahora es comparar esa línea inmortalizada con fibroblastos recién sacados al FAT y ver que no han cambiado. Algo seguramente cambiará, pero la idea es igual colaborar y ver si ese doble modelo que aún no lo tiene nadie, que es RFP para fibroblastos y GFP para todo lo que está reexpresando WT1. Ver si hay diferencia entre los dos tipos de fibroblastos. O sea, ¿cuál es qué es lo que pasa en el infarto, por ejemplo? Si pudiésemos colaborar y hacerle infarto a esos modelos. ¿Cuál es el que se reactiva? ¿El que tiene más WT1 o no? La línea sabemos que también es CD90 positivo. Y tenemos es una línea heterogénea, ¿eh? Estamos empezando. CD90 tenemos cuatro poblaciones de GFP. Todas son RFP, pero con diferentes poblaciones. Yo creo que abrirá, pero todavía no sabemos muy bien, pero sí la idea es utilizarla como modelos de fibrosis, porque ya tiene al reportero, ya el GFP está ahí. O sea, si todos los grupos que hacen infarto, están reportando que aumenta WT1, lo que queremos saber es cuáles de las poblaciones es la que, y si modulándolo a él es algo bueno o no. Respecto a lo que dices de que la mayoría de los fibroblastos derivan del pericardio, ¿te refieres en el periodo embrionario que comentabas, en esa fase entre el medio y el medio, o luego en la... En el adulto también, o sea, la gran mayoría de los fibroblastos, hasta hace muy poco, bueno, hay tres fuentes o tres orígenes de los fibroblastos. Uno son el endocardio, el epicardio, y se asume que también a una gran parte de las células endoteliales se diferencian también a fibroblastos. Ahora, lo que sí coincide en todos los grupos es que la gran mayoría vienen del epicardio durante el desarrollo. Esos fibroblastos están en el adulto y cuando hay un daño, esos fibroblastos que han venido del epicardio se reactivan
¿Y por qué sabemos que vienen del epicardio? Porque expresan todos esos marcadores FP, ¿sí? Que son los marcadores que solamente estaban en el embrionario. O sea, los fibroblastos adultos vienen del epicardio. Y lo que no sé si lo he entendido bien, pero durante la presentación has ido diciendo que WT1 ahora sabéis que se expresan otros tipos celulares. Es decir, que todos los estudios que había previos, ¿no? Donde aislabais WT1, en realidad no solo era epicardio, sino que teníais todas... O sea, que eso de que las endoteliales venían del epicardio, esto... Exactamente. Por Vale, eso vale, cuando vale. hago la... Pero no solo... Bueno, nosotros no hemos estado trabajando tanto en el origen, pero los grupos que hacen desarrollo sí que les interesa mucho el origen de cada una de estas. Esos son años para descubrir que los fibroblastos vienen del epicardio. Años para descubrir... Bueno, durante mucho tiempo, muchos grupos apostaban porque ese epicardio se diferenciaba a cardiomiocitos, a endoteliales, a musculares y a fibroblastos. Musculares y fibroblastos están 100% reconocidos por todos los grupos. Cardiomiocitos y endoteliales no, porque ya esas células expresan WT1. Entonces, los modelos que se han utilizado para demostrar que esas células venían del epicardio son modelos incorrectos, porque ya la célula de PC la estaba expresando. Y por eso en ese análisis transcriptómico de GFP-NOCI, nosotros creíamos que solo las células GFP altas eran epicardias. Sabemos que en ese análisis teníamos también endoteliales, macrófagos, pericitos, por eso ahora vamos eliminando. Ahora en esas células inmortalizadas hemos quitado las endoteliales, hemos quitado todas las hematopoyéticas, hemos quitado todo lo que es FP alto. O sea, nos pueden seguir quedando células que aún no se han descrito que expresen WT. Vale. Yo creo que hay una otra pregunta. ¿Al chat no? No es la hora. Bueno, pues si no hi ha cap altra pregunta, bueno, moltes gràcies als ponents. Gràcies. Molt interessant al públic, que encara està aquí a aquestes hores avui. A casa també. I Veiem a la propera. a la propera. Sí. Gràcies. Passant de nou.